Quina basarda fan els comicis del desamor. Una altra vegada sembla que el món s'acabi. Peres, Joans, Eulàlies, Maries, amagueu les criatures que viene el Ignacio el Malo y se los quiere comer a todos. L'única manera de protegir els vostres primogènits, quan vingui l'Ignacio el Malo o l'Ignasi el Dolent Tot, serà pintar una esvàstica a la vostra porta amb sang d'immigrant il·legal racialitzat. No us confongueu i mateu un argentí o un italià. Vull dir, perquè aquests immigrants il·legals no sacien la gula del Black Nacho. I a sobre ens quedaríem sense cambrers, associacions de marihuana i festes a la platja els dies de lluna plena. I sí, parlem d'argentins, és impossible no citar a Gerardo Pisarello i el seu breakdance amb el mate a la mà. Hauria ser el més guai del taller de grafiti i breakdance d'un casal de joves, però des del còctel li recomanem que no ho provi, que no surti a la llum del dia i faci un breakdance d'aquest, per la seva integritat moral i per la nostra salut mental com a barcelonins. Per tant, des del còctel avui volem dedicar a tota aquella gent que tira pedres a l'Ignacio el Malo i als seus esbirros perquè, com sempre, convida a la casa. Avui hem decidit agafar el caçapapallones i caçar 3 personatges del cosmos del Twitter català. Indicatiu, tant vos insistir com saber-se retirar, Pere Gatell, des dels marges, i Marcià Novembri, Desafino, No tinc swing i No ballo bé. Exacte. Us coneixíeu? Bueno, d'aquella manera com ens coneixem la gent de Twitter i grec, almenys jo. Sí, jo amb l'Indicatiu, per exemple, havíem parlat alguna vegada i amb el Pere sí que ens coneixem. Però parlat què vol dir? Bueno, ens enviàvem tuits graciosos. Sí, I el Pere important, que caigueu bé. Sí. Sí, Sí. Perquè ja som amics, ja. Això es pot dir. No és secret. Ens hem vist moltes vegades ja i de moltes maneres. Ui, quina mica de parella, no? Ens hem vist moltes vegades i de moltes maneres. Formeu part del mateix grupuscle de Twitter, no? Sí, exacte. Es fan moltes gangs. I és important per a Twitter, jo crec, per les dinàmiques. Per donar-se suport. Sí, exacte. Però primer de tot presentarem les begudes que us esteu bevent, perquè avui no hem fet un còctel, hem fet una versió especial, com esteu veient, estem en un espai perfecte, una terrasseta, al mig de Barcelona, al casc antic, i us hem posat unes cervesetes. 3 tipus de cerveses que us defineixen una mica la vostra personalitat o el vostre personatge, això ja us ho prendreu com vulgueu. Creiem que la que més hem encertat és la del Pere, que hem agafat una cervesa vermella perquè ets pèl roig. Això que és pel roig. No? Ets pèl roig? Podria discutir. Jo crec que no. Tu prens com un insult? No, com un insult no. Però la barba és aquella que Però em sembla, fa o sigui, vermell. jo crec que és un col·lectiu oprimit, Sí, no? que en certa manera és oprimit. Com a país catòlic. Ell és... Però jo crec que Clar. et surt una mica de barba Sí que és vermella, pèl no roig, crec això que que és un catalogui com taronja pèl fort. roig. Aquesta gent té Té dificultats a la vida. però la gent es fixa més en ells. També escrius Tinc un to escriure amb pèl roig. la mà esquerra, també escrius, en realitat. S'ha dit al Marc que t'havies rapat abans de venir perquè no es notés que La eres pèl barba? roig. Que no et va bé. No, això va ser un error de fa 2 setmanes. Si És no, autoodi. es nota més, És autoodi. Cap a mi. Sí. Acceptar que és pel roig, jo. Amagar la teva condició de pèl roig. No l'amago. Si no es pot amagar, saps? Jo crec que el Ron Weasley va fer molt mal aquí perquè eren una família de retrasats. Llavors, Què dius? perdoneu, de mals mags. De mals mags. Però això és Ron classisme, Weasley, perquè és com jo. Ron Weasley representa els pobres de Harry Potter. Totalment. No, representen la família progre, pija, No, funcionari. no, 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 no. Grans guais, els Però si el pare és funcionari, el pare és funcionari. Ja, El pare té una pagueta tot el mes, de fet vol anar de hippie, vol anar amb el barret de Robin Hood aquell que porta. Sí, sí. No, jo Hermione Granger sí que és rotllo sangre sucia i és la que tu... Però el seu pare és dentista, són gent que va ser bastant millor que... Pel món dels mags no. Qui seríeu si poguéssiu triar el Ron, la Hermione o el Harry Potter? Crec que em toca l'Hermione per quota. La noia. Per què ets la noia? O Llavors tenim un pèl roig i llavors a mi per descarte soc el Harry. Sí, crec que estaria bé. Realment crec que queda Ah, bastant tu t'has tirat el rotllo que jo soy el Harry, Ets el el Harry. descarti. Sí. És una merda ser Harry Potter. Totalment, però és que és un Sí. tema, Simbòlic. és un tema molt delicat perquè tot el fandom de Harry Potter, no, està com supercontaminat i són una gent bastant... I a part, tens el tema transfob de la J.K. Rowling. Ara que estàs parlant i si t'estem veient una mica com picat, explicarem quina cervesa tens tu, que t'hem agafat una daura, perquè t'hem vist que eres un perfil que ara s'està notant molt això una mica intolerant.
I vam dir, fem una taula. Soc intolerant. Una mica. Sí, Sí, no? sempre. Ets burxat. de sempre. Sí, Una mica com ho burxat, fes, això una sí. mica ho fes. Sí, ofendidito. Una mica quejica, també. Ui, Que sí que sí, és un poc... Mira, i ara tenim aquí l'indicatiu que ens ha acabat d'ensenyar una mica el seu caràcter, no? Que és aquest que fa aquest somriure, de sobte, pam! Pam. I llavors li han portat una IPA. I ja està. Bueno, una IPA, ja ho saps, que entra dolceta, però després t'acaba agradant una bona taja. com el present No, no ho he indicatiu. sentit. Digue'm, sí, sóc jo. em Sí, sento molt buah, és que soy identificada. literal, realment. Ets tu literal, perfecte. Hi ha molta gent que encara no està al Twitter i es pregunta quina és la manera de triomfar-hi. Vosaltres que comenceu a tenir una mica de fameta, quins diríeu que són els tres, una miqueta més, quins serien els tres consells que li donaríeu a algú que es vol fer famós al Twitter o vol triomfar? Jo crec, i no m'aplico gens, però que has de tuitejar literalment el que tu pensis sense després estar allà pensant si la gent li agradarà o no. És una cosa que jo no faig, però sí que crec que s'hauria de fer més. Primer consell, perquè si estàs allà pensant en qui li agradarà a la gent i tal, és complicat, és que acabes només parlant de Manel, la veritat. No hi ha mecanismes, no hi ha matemàtica. No hi ha un... Sigues tu mateix, saps allò que deia la teva mare com el primer dia de primer d'ESO, que ningú feia? Doncs una mica el mateix. Ja, és que la meva mare no m'ho deia. Em sap greu. Em va recomanar que no. Ser tu mateix no era gaire bona opció. És que a vegades no s'ha de ser un mateix, o sigui, No, sí, també és la meva mare mentida. m'estima, vull dir, sí. I per aquí? Perquè has de voler ser famós aquest text, saps? En plan, Ara estirem el rei final. Aviam de preguntar la pregunta. No, no, està molt bé aquesta pregunta. Per què? per res, absolutament per Per res. res, creus que no funciona? Això és mentida. Creus que no porta És una manera d'omplir l'ego. No. Sí, és una manera d'omplir l'ego com tantes altres. És igual, però molesta, saps? O sigui, Molesta. Et molesta que et diguin que tens molts seguidors a Twitter? sí, perquè no, A mi no em molesta, perquè és cert. fas gran una cosa que no s'ha de ser gran, saps? Però jo no m'ho crec. Però t'hem portat aquí de convidat. Clar, i vinc Prou gran. encantat aquí a una cervesa per I si no quan tens 200 likes, Sí, Estàs però això, content. sí, Home, però això una mica. tothom. Sí. vale? Això no s'amagarà, Això però està fer d'això una gran cosa, No, una gran I tu cosa. per què Tampoc és ets una gran semifamós, tu, per exemple? Per què ets semifamós? És una bona pregunta. no em toca a mi dir-ho, saps? En plan, Però si ho haguessis de dir? sonava fatal, però... Que m'ho diguin els altres, per què? Sí, en plan de com no, és... No, però jo què sé, saps? Rotllo, és que, però per exemple, el que diu ella, que està molt maco, o sigui, ser un mateix, no sé quant, jo també soc un mateix. Vale, primer div, clinc, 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 Tu clinc. no Només- penses els tuits un dia sencer abans de No. tuitejar-los? Ara se m'acorreixen i les Home, n'hi ha algun dia però que estava pensant. no hi ha una línia editorial que segueix Una allà. web i que allò hi havia de ruco-ruco. No segueixes una línia editorial, però ets conscient que Però tens un Sí, personatge. tens un personatge. Però és un personatge que no s'allunya de la realitat. Bueno, però Mal. No, però jo crec no que deixa cap ser un de nosaltres s'allunya personatge. molt de la realitat professional, no? Sí, però és reactiu al bien queda i a la gent moderada catalaneta, com dirà la Francina, saps? No sé què, tal. Perquè no sou, Pues a no mi sou gaire m'agrada, de bif. pues, Vosaltres no sou molt de bif, tampoc. No us piqueu massa. Però alhora sou tres perfils molt diferents. Llavors, podríem definir quins són els tres perfils, així com a la visió general de tuitaires catalans? La Índia és clarament fanboy Manel, o sigui, vas allà a atacar, o sigui, memes de Manel, memes de Ginestar... Però amb una Perquè està molt amb una fanbase Esquerra Indep Sí. molt forta, no? Amb un target Sí. molt... Jo crec que el Marc és oversharing, en plan una mica com dir Sí. qualsevol cosa que se passa pel cap, tens alguns valors, tens alguns que és com simplement explicar-nos com la teva vida, saps? Jo crec que la gent ja compra el personatge i com a mi ja m'agrada, saps? Quan ens expliques, doncs, jo què sé, la teva nevera, el contingut de la nevera, jo vull saber la veritat, t'ho prometo. Sí, sí, I el estic Pere es d'acord. fa al metro, jo crec que és una mica El metro? la seva personalitat, no? No parles del metro? El metro, sí. A colar-se al metro. Està al metro, La sí, sí. personalitat, potser. Quina creus que és la teva personalitat? No ho sé, a mi jo crec que sí que és veritat que si tiro per algun puesto és perquè em fa ràbia això, el que em queda d'això de Twitter Catalunya, de la gent... Per exemple, jo al Marc sempre li critico en privat, però ara ho puc fer en públic, que és aquest quedar bé amb tothom, perquè després en privat raja de tothom, saps? Ets ben queda amb, si tu teu, poses- amb la gent que t'ha comprat el personatge. Sí, Vull dir, tu ets consistent amb la gent que t'ha comprat el personatge. Vull dir, Però que no has de comprar cap personatge, tio, o sigui, jo no... O sigui, Borres tuits constantment, si et ratlles, t'allà i dius, uah, he fet el pringat, el borro. Ostres, Jo sí, ho faig constantment. Sí, però perquè si em Constantment. passo... O sigui, hi ha Marc, coses mira que sí que tens faig de poc filtre, veritat... com has de borrar tuits. Bueno, tot ho faig de veritat, però hi ha coses que dic, això no ho posis, saps? Per quin motiu esborreu un tuit? Per dir això, o sigui, sembla de flipat, tot i... que Posa ho hagis fet. exemple, posa un exemple, per exemple, una primícia, no? Aquí, d'un tuit que hagis esborrat. No me'n recordo. Jo he arribat a un punt que estic preocupat perquè o sigui, és com una compulsió. Vull dir, sabeu quan, o sigui, quan tens una obsessió i has de fer una cosa com per acallar aquesta compulsió. Doncs jo faig un tuit i
immediatament el meu cervell m'està dient borra'l. I llavors, el 90% dels tuits els acabo borrant per simplement... És molt, o sigui, trobo que hi ha molt humor en l'autoparòdia. I llavors, si jo faig un tuit i sé que és criticable el tuit, m'agrada fer-ho jo. I ja està. No sé si estava d'acord. La Gabriela no està d'acord. Hi ha dies que m'obligo a no fer tuits. Potser no toca cada dia. Perquè Per evitar una mica això, saps? Per tu o pels altres? No, per mi, o sigui, a mi els altres ja, però jo crec que si jo comencés a fer tuits de manera poc complexada, saps, com no acabaria bé. Allò que fas un tuit i comences a fer el refresh, saps? Vaig arribar a l'hospital i estava... Soc anestesista i vaig arribar i hi havia un metge que va arribar i em va dir davant de com molta gent, tu ets famós a Twitter, no? I jo, em vaig posar blanc, és que em van enviar un tuit teu ahir, no sé què, i jo en blanc, merda. Però, o sigui, jo no volia que arribés a aquest nivell, llavors ara sí que ho penso una mica, en plan, que no... Estem parlant molt de Twitter, però com si fos el centre de les nostres vides, i jo no ho veig així. Molts de les nostres vides, no? No, de les nostres vides. Exacte, saps? Però no m'ho sembla per res, saps? O sigui, jo faig tuits del que penso, del que s'ha m'acut, del que tal qual, però no és, no sé, no és el meu nucli de vida del per vist per això, per tal, ja veiem si em donen likes, ja veiem si tal qual... Si no, i és així, però li passa a tothom, a Instagram, a totes les xarxes socials. Et donen likes i dius, uau, puta mare, saps? Però, jo què sé, sí, és que... Abans és que em feia gràcia que deies que no... O sigui, que Twitter no és el món real i tot això... Jo no he dit això. Una mica ho et dic. I després a mi em passa que molta gent em diu això, que està molt fotuda del món de Twitter i quan quedo amb ells o veig que estan junts, l'únic que es parla és del món de Twitter. Saps? Llavors, em diries que entre els teus amics, que també són de Twitter, que és una coincidència també, no parleu de Twitter? Però has de dir que només tinc amics de Twitter. No, segurament en tens més, però... Segurament, No sé. Segur. Sí. No, però amb ell, per exemple, que quedem, si no parlem de Twitter. I no sé què, tal qual, de Twitter, tal qual. No, però ens vam conèixer per Twitter, perquè també està bé i és una gran cosa. Coneixer gent per Twitter, no sé què abans. És que és el que mola, vull dir que el Twitter sigui com l'Alzheimer, que cada dia fas amics nous. Bueno, ara ens hem inspirat bastant en Twitter, en veritat, per fer-vos les preguntes, i sí que hem vist que les descripcions parleu, tant tu, Marc, com tu, indicatiu de Manel. Llavors, volíem fer una proposta, que és... Sí? Us direm candidats i haureu de relacionar-los amb personatges o cançons de Manel i dir-nos a què us aboquen o amb què us relacionaríeu, ¿vale? Candidats a les eleccions del 14. Vale. Però t'agrada Manel? Sí. Perfecte. Érem l'únic que És l'únic que dubtàvem de dir. Manel o eres hater de Manel? No, m'agrada, però soc hater del fandom dur de Manel. De posar frases així, a cara perro, a Instagram, a Twitter, en plan... A mi també em fa ràbia això, de tant en tant algú posa... I potser... No, jo trobo que soc més crítica. Ja dic, que fort això. Home, no. Abans, és igual. Ui. Ui! Ui, clar, No ho sabria. hi ha una diferència entre fer la crítica com a la cosa de Manel i com tal qual, de forma com sense cap mena de filtre res, posar com i potser no seré el teu amic i no sé què, no sé quantos i com 6.000 likes. Això ja ho fa per lligar. Però això ja és massa, jo intento com donar-li una volta, saps, per ser una mica com molt... Gràcies, sí, jo el veig allà, Fidel. El Marc mai em posa like. No? No és una cosa que tinc en compte, però mai em posa like. El Marc no et posa mai like? No em posa mai like. Mentida, això. Marc, no, és cert. Això és molt Això fort. és mentida. És molt cert. Mentida. Marc, per què no li poses like? Em fa por. Psicòloga. No li vols donar més ego del que ja té. Jo crec que és això. Seguint amb el tema de Manel, em sap molt de greu, però tot i que l'haguem cancel·lat, farem una última apologia. I és que us direm això, els candidats a les llistes de les eleccions del proper 14 de febrer i els haureu de relacionar amb un personatge o una cançó de Manel. O sigui, ja podeu començar a tirar Carlos Carrizosa. Hem d'anar en brio, aquí. Carlos Carrizosa. Sabotatge. Sabotatge. Sabotatge per què? Defensa. Rai, és un... És un autocensura. Perquè saboteja. Diu que no et mulles. Mullat. No, he pensat una cançó amb connotacions una mica negatives per la Carrizosa i ja està. Vale, la punyalaria. No siguis quedament, tio. Sigues com el Pere, saps? És en contra de tot. No, és picant. És més o menys una mica. Sí. Vale, podem passar a Pere Aragonès. Jo competeixo. O els entusiasmats, ojo.
José Aragonès, enyorarem les noves... O sigui, Noves modes. criticarem les noves modes de pentinats, no? És una cançó No vas tenir pensat una alternativa per això, de fet. Però és maca. sosa... No, jo aquesta cançó És molt li veig decadent, tres no? coses. Jo li veig molts matisos. Nosaltres li hem dit abans Crec que és una cançó molt matitzada. de Chacón, sí. No. De la iaia que fa pels nens. Saps? Però és- Sí, com la vieja que espanta els nens al carrer. Dius, sí. Jo crec que és una cançó molt matitzada, com aquesta bufanda. No, vull dir que hi ha capes i se n'ha d'anar en compte. Però bueno, Patrocina Morbel. és una Ara què escopina. dius, per cert? És una escopina avui. D'acord, o sigui, estem amb dos una mica pols, perquè enyorarem les noves modes... Ai, criticarem les No, noves jo volia dir modes com una de cançó pentinats. més del primer disc, lenta, sosa, convergent, com més... Jo diria que jo com No és mateix, conversió, saps? Amb no. una comallada donar una mica per salt, com ningú t'està demanant tampoc, saps? Estic d'acord amb tu, però el primer no és No convençut. és gens convertit. El primer disc. Segon, o sigui, El jo competeixo sí. el segon és més convergent. El segon és més convergent que el primer, És que a mi em passa com, saps quan vas a un concert molt borratxo, un concert que t'agrada molt, i cantes les lletres i no te les saps, perquè vas molt borratxo? Doncs a mi això em passa ara. Vull dir, em fas pensar en cançons de Manel i Totalment, és que no me'n recordo vull de dir, cap. no et sé relacionar cançons de Manel amb Salvador Illa, saps? No diríeu el bumerang? Que punt de bona, està molt bé. bumerang. Està molt ben trobat. Em sembla molt És que bona, tens aquest Ricard. tipus d'humor que jo no tinc. Molt ben trobat. I a més, segur que és el típic que al col·le tocava culs, a la classe d'història. Ja estic segur. Volgut. Ja, és veritat! No, és bumerang. No ho és, no ho I és. busca-la. Alejandro És diferent, Fernández. Pepe. La cançó de les cosines. Ves bruixot, no? Per què? Perquè ve de l'incesto. L'ha retrasat. És el sistema fàcil sobre la gent de Sí, Déu. a mi m'agrada, la veritat. Nosaltres volíem dir que era el mar, perquè sembla molt una... El què? Una beluga. Totalment, segur que no s'ofega. Vull dir, si el tires a l'aigua, el seu cap segur que sempre pujarà cap a dalt. Hòstia. Jessica Albiach. Ens denuncien. Ui, com que feia el rap. Hòstia, alguna molt estupenda. Impossible. Estupenda. Sí, com que ella s'ho creu, saps? Una Teresa Rampell, però com... Sí, de Teresa tirar, Rampell, saps? Teresa Rampell. Teresa Rampell. Tres de rampell. Jo crec que els comuns Nosaltres havíem dit el soldadet. Quan fan la... Quan no mirin jo, m'amago. Dolors Sabater i Carla Riera. Van o sigui, no és Dolors Sabater i Carla Riera, per sota. Van junts perquè et feia més gràcia. Ah, per Per buscar una cançó de Dolors Riera. Next, No passem. recordo cap cançó de Manel. No, Talla, talla. Una Sí. comfort song, una cançó que ens agrada a tots. Nosaltres havíem pensat a Nit Freda per ser abril, Molt bé, la molt bé. Maria i el Maria Marcel. Marcel. Molt bé, molt Jo bé. Carla Riera diria el soldadet, perquè sembla que hagi tornat al Vietnam. També. Vull dir, Carla Riera, perquè sembla que hagi tornat de la guerra. Amb aquesta barba, porta samarretes d'aquestes de guerrilla. Però què dius? Si va arregladíssima, Carla. Jo crec que És és bastant senyor. Jo crec que és Un senyor. tio de puta mare. Farem un joc ara que si us llegirem els posts que han fet alguns candidats a les eleccions del 14F i ens haureu de dir quin partit polític és segons el contingut, ¿vale? ¿Sí? Vale. Comencem. No vamos a dejar la defensa del catalán a los radicales. El catalán es de todos. El PSC. Ciutadans. Ciutadans. No segur, vale, ciutadans, per què? Per radicals, més que res. Però Va comprar és les de meves todos. vibes. Ciutadans, hem d'anar fàcil. Molt Ciutadans. bé. Vale, següent. D'aquesta crisi econòmica no en sortirem amb retallades i austeritat imposada. La inversió pública i la defensa dels serveis públics seran el motor de la recuperació. Esquerra. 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 Per què? Perquè la recuperació sona... Estic d'acord, estic d'acord. Esteu molt picats. Venga. Pero, ¿puede gobernar alguien que está a favor de la ocupación ilegal de viviendas? ¿Puede gobernar alguien que está a favor de la nacionalización de empresas? ¿Son la esencia del antisistema? L'essència. Sentiria el PDeCAT, Jo també dic però així en PDeCAT. castellà... Sí, estic Clar, d'acord. en PDeCAT queda com out of context, saps? Però... És PDeCAT. Molt bé! El librito de ocupación. A ver, 3 de 3. Mierda. Felipe VI y yo estuvimos conversando casi el doble de tiempo que teníamos asignado. Què? PSC. PSC. PSC per fardar, però PP Sí. no pot ser. Però per fardar de temps amb el rei, Jo també ho crec. Tu segurs? PSC? Bueno, podria ser PP, podria ser però... PP Sí, perfectament. és que podrien...
Hi ha una persona... Jo faig PP. No. Una persona que farda de passar més temps amb el rei de la ciutat. És Laura Borràs. Ostres! Laura Borràs. Uau! És bloquejat a Twitter. Laura, no he fet res jo. Tothom. Per tothom. Ja. Per què? Per parlar de Borràs. Per què estem bloquejats? Per tothom. No és una cosa... La llista negra. Perquè són contra nosaltres. Que no. A tothom. Si tu has mirat. Sí, tothom. Mira, o sigui, jo no vaig fer res. Sí. Vull dir, M'agrada pensar que... Jo vaig posar un tuit que posava Laura Borràs càmera de gas, però... I aquest de qui és? Si has de demanar el vot a una generació trista, enfadada i orfa de futur, potser millor prometre contundència i idees revolucionàries que fer el pallasso. Clarament, no? un tio posicionat, un tio ferm amb les seves idees, un tio Ulla. sap el que diu. Faig fàcil. De qui seria? Nadie la por. No, de qui creu que és? És de la Compreu. A veure, pots tornar a dir? Va, tornem a llegir. A veure, Aquí ho les llegeixo veus. jo, a veure com podria fer aquesta veu. Això és demanar el vot a una generació trista, enfadada, i orfa de futur, potser millor prometre contundència, idees revolucionàries per no fer el pallasso. Què? És fatal. No ha ajudat, Ani. No ha ajudat. És fatal. Per res, per res. I no és un tuit meu, és un tuit del ple. Ja m'he sentit molt malament. Aquest tuit que vas fer està una mica relacionat amb coses que estem veient en aquesta campanya electoral, no? Que molts partits estan intentant acostar una mica a un perfil més jove, fan unes dinàmiques una mica que no les acaben de fer bé, no? Una mica de boomer, perquè veiem que s'intenten acostar a les nostres dinàmiques i marcs culturals, però no acaben de fer com ens agradaria. Potser el que fan és més allunyar-nos que apropar-nos, no? Una mica què en penseu Una mica d'això? com el rap dels comuns. No sé, s'ha vist en diferents partits. Jo penso que és l'última intentona de convèncer a gent jove amb el discurs de sistema establert. És a dir, tens un sistema que t'està desmoronant per totes bandes, vull dir, tens desnonaments cada dia, vull dir, és igual, o sigui, no cal enumerar coses perquè tot està malament, tot, absolutament està malament. Llavors, no pots acostar-te a la gent jove venent-li skates, raps i coses només. T'has d'acostar a la gent jove venent-li futur, i futur l'has de vendre venent-li revolució, revolta. I si em preguntes a mi et diré que venent-li el d'ahir de Vic multiplicat per 10.000, saps? Contundència i contra el feixisme i contra el liberalisme i contra tot el sistema aquest que fa cringe, que es podreix per dintre. Vendre això, no raps i skates i gorres i... Què I fas? una samarreta del Bernie Sanders que Què fas? Un Sanders a prendre pel cul, o sigui, què és això? És horrible, és horrible. Totalment, hagués molat que el tio que picava, bueno, no sé qui era, una tia que picava sobre el capó del cotxe l'hagués pogut forar. I agafar la cinta dins i aixafar-li el cap així. No? Aquella imatge és increïble. Un tio sobre una furgoneta. Papa, no, papa, no, papa! I també dic que és una mica aquesta de... com si tots els joves fossin la mateixa persona, saps? Una mica i com... Bueno, és que jo crec que és una mica que del Pere, com un skate i no sé què, com tots els joves sou exactament la mateixa persona, us agrada el mateix, saps? Com fer una cançó i en plan, vinga, saps? Crec que també és una falta de perspectiva i d'anàlisi al final, en plan de com una mica com estan els joves i què és el que necessitem i què és el que és realment tal, i que és més enllà d'una cosa estètica, en plan de com això és potser el que li agrada a la generació i més en plan de com uns canvis i unes oportunitats reals, saps? I també com em sembla com molt poc encertat també al final vendre com a tota la gent de la nostra edat com si fossin com tots una mateixa classe, doncs crec que hi ha altres factors que com determinen més que això, saps? Bueno, també queda una mica ridícul veure l'establishment jugant a que no és establishment, no? Llavors fa una mica com xungo, no? En realitat, vull dir que si hi hagués aquesta part que no fos tan elitista o tan de la classe política que de sobte juga a fer un rap i de sobte sí que el carro miqueta i després torna, això queda una mica raro, no? Jo m'has fet un rap amb un Mateu. Que això saps que a Harlem el dispararan segur. Vull dir, jo crec. Sempre s'ho Ahir a Vic, una gent obertament feixista, obertament racista, obertament homòfoba, obertament masclista, volien fer un míting i se'ls hi va plantar cara. Simplement és això. Jo crec que és el que s'havia de fer, perquè
si normalitzem que gent que vol limitar els drets de les persones i vol atacar i vol... O sigui, doncs no se'ls ha de permetre normalitzar aquest discurs al carrer i si venen al teu poble, doncs els fas fora. I m'és igual que guanyin 2 escons i m'és igual que guanyin 10.000 vots. Se'ls fa fora perquè no es pot normalitzar que aquesta gent vagi fent el seu discurs d'odi contra l'immigrant, contra els homosexuals i contra qui sigui al carrer. Punt i final, no, és que no hi ha més. És que jo crec que és una mica la cantarella de sempre amb el feixisme, s'ha combat com amb l'educació i llegint el que sigui. També crec que és una mica mentida, o sigui, ni que els feixistes no ensenyen llegint mai llibres. Jo crec que com això que diu el Marc, el feixisme se'l guanya com en plan cara a cara, saps? Com amb acció directa, com plantant-li cara i com dient que no, saps? I tampoc és una cosa de ni retòrica ni debat, i que tampoc s'ha de discutir amb aquesta gent, saps? I tampoc és com rebaixar-se moralment ni com rebaixar-se al seu nivell, si tu estàs com atacant el mateix que estan fent ells, és que és el que s'ha de fer i com històricament s'ha demostrat que és així, saps? Realment com s'acaba el feixisme, en plan de com tio plantant cara i no en plan a un parlament o a un no sé quantos tenim un debat i tenim una conversa com amb calmadament, és que per res. I com tampoc és el que t'aspirar com en cap cas. Entrem ja a la part final del programa, que és el confessionari. En aquest espai podrem mesurar quin és el vostre indicador de pecat, ¿vale? I depenent de les vostres respostes podreu expiar o no. Això ja dependrà de vosaltres i de les vostres depressions internes, ¿vale? Aleshores, necessitem que digueu un número de l'1 al 7, com tants pecats capitals hi ha, i a partir d'aquí extraurem què és el que us toca a vosaltres, ¿vale? Aleshores, digueu un número de l'1 al 7, sisplau, per El 3. 3? El 7. 7? A l'1. A l'1, i això fa 2, que és la gola. I la gola diu d'aquesta manera. Pujaríeu al cotxe de la CUP amb xarango sonant? No. Ahir va passar per sota casa meva i vaig fer una foto. Hi ha tres... Un moment. Hi ha 3 opcions, de resposta. Quins són els condicionants? Sí. Ah, vale. A. Sí, per donar suport al partit que votareu. B. No, perquè Charango porta nas de pallasso i fa vergonyeta aliena. C. Sí, però amb una altra cançó. Quina? No sé, val, no hi treuen. Jo pujaria. Jo diria la A i crec que Charango, fora de la broma, hi ha molta gent que li agrada i que arriba bastant. El Pere fa cara que no hi canviaria la cançó. De fet, ho vas proposar? Jo et diria bé, però no et sabríem quina cançó reemplaçar-ho, però com alguna millor. Tampoc Volcans. No em tiraré d'aquest No, rotllo, Volcans saps? no. No, Volcans. No sé quina, l'estic pensant, però no ho sé. I tu, Pere, vas dir que si em posessis tu la playlist guanyaries molts diputats. Quina cançó posaries? Però no, jo, o sigui, ho vaig dir, però no per al playlist, sinó perquè jo m'agradaria el micròfon, rotllo jo, saps? I anar per allà dient coses, sí, No, com opinant, no? En plan... Rotllo Bad Bunny amb el camió per Canadà. Rise up Europe, saps? En plan... Endavant, saps? Aixequeu-vos, cabrons. Segur que guanyaràs molts diputats. No, seria el discurs òptim. És L'únic que potser moltes iaies... Els discursos han de ser contundents i forts, ara. Clar, però a vegades per arribar Què també, has potser... dit, això? Ara que ho estàs dient. Què has de fer aquí? Que xerrant, tal. Pedro, estem en una pandèmia mundial, la gent està pobra, la gent no pot menjar, hi ha xarxes d'aliments, xarxes de suport, la gent s'està organitzant. Què has de fer? Perdó, però per la CUP i tal, però amb un cotxe amb una cançó de xarango, no? Tia, t'hi posa tu aquest proper 14 de presentes. No em deixen de vacilar-me. Aviat, molt aviat. Sí, parlem Jo del canvio tu. el meu vot, Vale, quedem-nos amb la B, no? Una mica? Quina era la B? Que canviem la playlist. No, perquè Charango porta el nas de pallasso I per vergonyeta aliena. Sí, no, Sabem però que ets jo totalment ho he fet, defensor. jo No, he el Marc fet és sent realista, jo super xarango. sent No, estic realista. d'acord amb tu. La lluna a l'aigua, Però de xarango hi ha molts rumors. La dansa del vestit. Ja està, és un himne Amagada generacional. primavera. Última pregunta del confessionari d'avui i del programa i de la primera temporada del còctel. Acabem temporada, Uau, Acabem temporada avui, que fort. Vale, creiem jo que hi ha convidats. dues personalitats, dos tipus de persones dins de l'espectre de l'esquerra independentista, us posem a dins, d'acord? Que és, o ets de Convergència o ets de Podem. O ets la Juana Dolores o ets la Juliana Canet. Quina triaríeu? Quina seríeu? O, Pere, quina creus que seria el Marc? El Marc és una caret. Totalment, El Marc és Convergència o Podem? Podem. Eh... O Convergència. Perquè és Convergència, Però què el Marc flipes? no és Convergència, això és una cosa que t'has...
vosaltres, però Sí, el Marc però no és diguem-ne, ja Convergència. m'entens, una identitat com que es podria apropar Sí. més. Per això et dic que Convergència, sí, funciona Canet, però no és Convergència del Marc. Clar, el plantejament és rotllo, si estiguéssim en plan los Juegos del Hambre de cop, aquí hi ha uns Juegos del Hambre, i només pots votar a Convergència barra Junts per Cat o Podem, com us Seria posicionaríeu? un curiós Juegos de l'Hambre de realment. Indi, tu què creus que es posicionaria el Pere? A Juana Dolores, que flipes. Sí, no sé. Veiem totalment. Uau, I la persona que votaria trampejant l'Espanyol. Trampejant Espanya. Amb trapezi. No passa res. Clarament, no passa res. No em sigueu xenòfobs aquí, eh? No, però les minories, clar, les minories pues, s'exigeixen. La gent pot parlar castellà. Vull dir, som el linx, nosaltres. El Links I Ibèric. s'ha de cuidar, no? El linx s'ha de cuidar, no s'ha de deixar tancat a una reserva. Vale, Marc, per finalitzar, tu què creus que seria la Indi? Pel personatge de Twitter hauria de dir que és més afí a mi, a la Convergència. Però jo he de dir que jo, si hagués de votar entre Convergència i Podem, votaria Podem. Però crec que és més, o sigui, no crec que sigui tant en plan aquí votaries tu, votaries. sinó com a què desprens com Què a desprens, persona. sí, sí. Saps? Sí, és aquest rotllo. Veus? I Convergència, jo crec que vaig a la teva línia també, Marc. Sí, hem de ser clar. Sí, Jo Joana crec Canet. que Convergència. Abans que Juana Dolores, definitivament. Sí. Molt bé. Però és un problema, perdó, però és un problema. És un problema que s'hagi de divergir entre aquestes dues coses. Pere, és un joc. No passa res, sí. Podem fer altres preguntes, no? Perquè... Tu em vols tirar matís. 8 que riu. No, però per trobar els matisos. Però jo entenc també, que a vegades crec que la gent... Hi ha molts matisos. Hi ha molts matisos. Però perquè és un joc que representa el sentir general de la gent, però jo sé espanyol, sé català, sé d'esquerra, sé de dreta, sé quantos, i no és així realment. Però ets espanyol o ets català, no hi ha un altre, no? Sí, òbviament, jo soc català i per mi Espanya s'ha de destruir amb dinamita, si cal. M'entens? I això és una cosa que no està a debat, al meu parer. Però vull dir, Junts per Catalunya també s'ha de destruir amb dinamita. Totalment, estem tots d'acord. Jo crec que Estem tots Això va d'acord. de tu. Pedim el còctel aquí, s'acabem amb aquest joc tan divertit a Pere. I, bueno, potser no ja està, moltes gràcies per venir. Ens homes tenen veiem, sempre molt esperem bé. algun altre dia, la pròxima temporada de còctel. Per Si favor, pot ser. tornem. Si pot ser. Si pot ser. Si seguim vius. Tornem i seguim jugant a aquest joc. I aquest 14 Moltes de gràcies per febrer venir. No es queda res. votarem el Pere Gatell. Home, i si el Això de votem... butxar-me, Espera que tinc president. amb els restos buits, Crec que te'ls deia fa, això ho dic, clar. El ben sentit. Vota!